La primera tinent d'alcalde d'Amposta, Isabel Ferrer, ha assenyalat aquest dimecres que els canvis en la normativa estatal faran més complicat que l'Ajuntament de la capital del Montsià pugui fer inversions al 2014. I és que la llei només permet als ajuntaments apujar el seu pressupost municipal en un 1,5%. En una entrevista a l'informatiu matinal de Canal 21 Ebre, la regidora d'Hisenda, Obres i Urbanisme ha explicat que Amposta destinarà una part d'aquest increment pressupostari a fer algunes petites inversions, mentre que la resta serà per garantir el funcionament ordinari de l'Ajuntament. Segons Ferrer, alguna de les obres que es podran fer durant el 2014 a Amposta són la reforma del carrer Major o la rehabilitació de l'escorxador. També han previst la millora de l'asfalt d'altres carrers i de la neteja, ja que aquesta és ara mateix la principal demanda de la ciutadania. Això comporta que tinguéssim de prendre una decisió des de l'equip de govern i és, bé, fem una o dues inversions i la resta ho destinem a ordinari, o el paquet que tinguéssim de diners ho destinem tot a inversions. Nosaltres farem un mix, això és el que estem treballant ara, farem un mix d'inversió d'obres que creiem que són importants per a poder tirar endavant, que creiem que són importants per a la ciutat, però sobretot volem fer una especial incidència en el tema de la neteja de carrers i en l'asfaltat de carrers, perquè una de les majors queixes que tenim ara mateix a la ciutadania és el tema de la neteja i tenen tota la raó del món. Tots els regidors de l'Ajuntament ara mateix estan fent reunions en totes les entitats culturals, educatives, esportives, tots els regidors durant, jo penso, fa dues setmanes que estan fent-se aquestes reunions i els estem demanant quines són les necessitats que vostès veuen a la ciutat i ens estan fent un llistat de que doncs, bueno, doncs trobem això, trobem allò. I majoritàriament les primeres impressions és que la gent preferix tindre els carrers nets, ben asfaltats, les voreres sense forats, coses que pots entendre d'ordinari, bàsiques, però són les que ens demanen els ciutadans ara mateix. D'altra banda, Ferrer ha deixat clar que l'inici de les obres de la residència per a la gent gran no afecten el pressupost municipal perquè es tracta d'un projecte assumit des de la Fundació de l'Hospital Comarcal del Montsià. De la mateixa manera, la primera tinent d'alcalde ha celebrat que la Generalitat hagi anunciat la construcció de l'estació d'autobusos per al 2014. A més, ha lamentat que un grup de veïns hagi decidit fer una recollida de signatures per reclamar un canvi d'emplaçament de l'estació d'autobusos. El que tenien com a estació d'autobusos, que són dos paradetes, es trobava a l'Avinguda Catalunya, tu trobaves tres autobusos allí i intentes passar el cotxe i era impossible, o sigui, era una cosa que era molt, bueno, molt precària. I nosaltres a cada conseller que venia aquí, el portàvem allí, mira, vostè veu això? Això és l'estació d'autobusos d'Amposta. El president Mas va venir i li vam dir, mira, veu, això és l'estació d'autobusos d'Amposta. És que, finalment, si no veus les coses, igual tens un alcalde que t'està dient, escolta, és que necessito això, és que necessito allò, i diuen, pues, si, de per demanar que no quede, però si ho veuen, pues és quan possiblement ens han dit, pues, tireu tota la roda del món, i sí, i ens van dir que seria la primera estació d'autobusos que es faria, i l'única, i així serà. L'estació anirà, bueno, l'estació d'autobusos anirà a la part de dalt de l'Avinguda Catalunya, i a la part de baix es tirà el futur cap, si finalment també el podem acabar construint, és on està, és una pastilla molt gran, i de fàcil accés per a tothom, i el que farà serà doncs, també ha desentrat tota aquella zona i que de fàcil accés per a tothom. Ara ha sortit Amposta perquè bueno, és que sempre ens tenim de queixar, però bueno, la gent té dret de queixar-se. Ara ens estan recollint firmes que no volen l'estació d'autobusos allí, que la volen on estava abans, que era la plaça de la Pau, que hi havia una paradeta. Doncs senyors, ens acaben de donar una estació d'autobusos on la gent tindrà les màximes comoditats. Però una bona notícia que tenim, per favor, gaudim-la, no la desestressem. Finalment, Ferrer ha explicat que ara mateix el deute de la Generalitat amb l'Ajuntament d'Amposta és com a molt d'un milió i mig d'euros per qüestions com els plans d'ocupació, les subvencions de la llar d'infants i de l'escola d'art. De fet, la regidora d'Hisenda ha concretat que el govern català els ha anat pagant tot allò que els devia del 2012. Segons Ferrer, això ha permès reduir el termini del pagament als proveïdors. L'any passat, quan vam fer el pressupost, un dels objectius que teníem era pagar els proveïdors, reduir els terminis de pagament als proveïdors. I això ho hem pogut fer gràcies a que l'Ajuntament ha fet una bona gestió i a més a que la Generalitat aquest any ens ha pagat part del que ens devia de l'11 i del 12. Si les coses continuessin com ara, l'Ajuntament d'Amposta podria estar pagant a 30 dies perfectament. Ara estem a 60 dies,
que és un gran èxit, la veritat.